Una de les apostes d'una ciutat que vol ser ciutat del talent ha de ser, sense dubte, la retenció dels millors dels nostres perfils, de tot el talent. Hem parlat d'oportunitats i de talent des de moltes de les matèries en les que ja som referents des de fa molt de temps, per exemple la cultura, la joventut. Hem parlat de talent també des de l'esport, el més important, hem parlat de talent des de la formació, per a formar els nostres joves i no tan joves en oficis específics, per a donar a tots els nostres ciutadans, ja siga una primera ocupació dels joves o una nova oportunitat en la vida. De tot això hem parlat avui en esta nova jornada de diàlegs de ciutat, de propostes per avançar junts que estem fent junt amb la societat, junt amb les persones referents que saben d'alguns dels nostres assumptes i reptes més importants i que volen compartir-los amb el Partit Socialista de Gandia. D'eixe talent depèn la ciutat de les oportunitats, perquè Gandia és capital.